Mentre tant, la Diputació de Barcelona no pagarà de moment l'IRPF dels seus treballadors a la Hisenda Catalana. Diuen que estan estudiant com fer-ho per garantir la seguretat jurídica dels treballadors. Seguretat pels treballadors, ho exigien els sindicats i també els partits de l'oposició. Ara la Diputació tranquil·litza els funcionaris. En cap cas, nosaltres en aquest moment farem cap ingrés de l'IRPF a l'agència catalana fins que eh, no eh, sigui el moment adequat i el moment oportú. Alguns ajuntaments ja paguen a l'Hisenda Catalana. És simbòlic perquè després es transfereix a l'Agència Tributària Espanyola. La Diputació de Barcelona volia fer el mateix. L'UGT va donar l'alerta i el sindicat CESIF, que avui s'ha reunit amb la delegada del govern a Barcelona, demana als treballadors que es blindin i deixin constància per escrit de que ells han pagat l'impost. El problema seria si no se hiciera en tiempo y forma, con lo cual a la Agencia Tributària no le costaría que los trabajadores han cumplido con sus obligaciones tributarias. La Diputació assegura que en cap cas això passarà.